tarda a tothom. Comencem? Doncs comencem. Benvinguts i benvingudes a la trobada número 72 dels divendres davant l'antiga presó de Tarragona per exigir la República Independent de Catalunya i la democràcia i llibertat que es mereix un país del primer món. El grup de treball de l'antiga presó de Tarragona, dels CDRs, donem les gràcies a totes les persones que participem i fem possible que ens puguem reunir aquí cada setmana i que fem que la trobada sigui un acte pedagògic, amè i de lliure expressió. No ens cansarem de recordar els cops que sigui necessari que és un acte de lliure expressió, ja que no rebem cap aportació econòmica ni tutela de ningú. Suposem que aquesta és la gràcia i és el motiu pel que no hem de pagar ningú cap tipus de contraprestació en cap moment. Us recordem i demanem que en qualsevol moment intervingueu o participeu en l'acte. Ens agrada la llibertat d'expressió i tothom té dret a participar. Recordar-vos que la nostra tasca com a CDRs és treballar per la República Independent de Catalunya, des del poble, i no oblidar que sols el poble salva el poble. Creiem que cada cop està més clar. Aquí davant, avui sí, jo ho he vist, veia de reull. Aquí davant tenim la caixa de resistència que serveix i servirà bàsicament per fer front als casos de denúncies, multes i pagaments de rescats d'hostatges polítics al govern d'Espanya. Agrairem, ja t'ho agraïm per la teva col·laboració. Bé, ara passem a l'apartat de càpsules de la nostra història. Ja sabeu que és un apartat que fa el Javi Milian. Avui el tenim al País Basc presentant el seu llibre, El poder del poble, i ell no ho llegirà, i ho llegirà doncs, el nostre company i amic Jordi. I la càpsula es diu Quan va néixer l'independentisme català? Gràcies. He fet la lletra grossa avui. Malament el títol. Digue. Sempre m'equivoco. Ai, copiar i negar. Bona tarda. La càpsula d'avui té per títol Com ha respost el catalanisme davant l'Estat al llarg de la història. Fins al present, l'estratègia unitarista i centralitzadora del Regne de Castella i posteriorment de l'Estat espanyol no ha canviat, sinó que ha anat adaptant-se al llarg de diferents períodes històrics en funció de la conjuntura i la resistència trobada. A mesura que s'anà conformant el catalanisme polític durant el darrer terç del segle XIX, la resposta dels partits polítics ha estat divergent. No podem concebre una única estratègia del catalanisme front a aquest procés d'assimilació, sinó que aquest ha estat diferent en funció no sols de la conjuntura, sinó en funció de l'espai polític que ocupés cada partit, és a dir, en funció dels interessos de classe que defensava. Per una banda, ens trobem el catalanisme conservador, aquell que a partir de Prat de la Riba introdueix la burgesia en el catalanisme. La seva estratègia, com havien fet anteriorment els burgesos catalans que participaven dels partits dinàstics, el conservador o el liberal, passava per la negociació a les Corts. Tot i que la postura ferma i oposada de l'oligarquia castellana front les demandes de major autogovern no ha canviat durant tots aquests segles, primer la Lliga Regionalista, després la catalana i posteriorment, i ja a finals del segle XX, Convergència i Unió, sempre ha mantingut una estratègia de negociació, el que popularment s'ha anomenat una estratègia de peix al cove. Tot i algunes campanyes de tensió amb el govern espanyol, com l'Assemblea de Parlamentaris del 1917, fins i tot en plena dictadura de Primo de Rivera, en què la Lliga no existia legalment, tot i que aquesta havia beneït el seu cop d'estat, els homes de la Lliga feien mans i mànigues a Madrid per poder recuperar la seva activitat. Una negociació que fructificarà amb l'entrada al govern espanyol de Joan Ventosa, cap de la Lliga,
amb la retirada de Cambó com a ministre de Finances. O, fins i tot, podem trobar el propi Ventosa i Cambó durant l'any 1937 a París, a l'oficina de propaganda i premsa, per tal que el règim franquista que estava guanyant la guerra pogués trobar suports intel·lectuals a l'Europa occidental, tot i que la Lliga Catalana, com a partit, mai va donar suport oficial al dictador. Per altra banda, ens trobem el catalanisme d'esquerres, molt plural, des dels republicans fins als comunistes o als independentistes radicals. La resposta d'aquest gran bloc també ha estat heterogènia, però en tots els episodis de major repressió per part de l'Estat sempre ha estat els més perjudicats. També podem trobar posicions molt divergents, com per exemple durant la República Catalana de 1931 i el posterior Estatut o amb la proclamació de l'Estat Català de 1934. Quan la repressió ha estat més dura, aquests partits han participat en aliances amb altres forces d'esquerres espanyoles, com en el cas del Pacte de Sant Sebastià de 1930 o la Coordinació Democràtica de 1977, o fins i tot han optat per la lluita armada front a la dictadura de Rivera. Però quan la política espanyola s'ha estabilitzat, també han optat per estratègies diverses. Des de l'apuntalament de la Segona República per part d'Esquerra Republicana o fins i tot del PSUC a posicions revolucionàries com el UOC i el POU. En síntesi, mentre la dreta històricament ha sobreposat els interessos de classe als nacionals, l'esquerra liberal ha prioritzat els nacionals. I la rupturista encara no ha trobat la fórmula per avançar ni amb els nacionals ni amb els socials. Moltes gràcies. Hem de posar les ulleres, si no, no hi veig. Tenim el gust de rebre avui, novament entre nosaltres, el nostre amic i company Xavier, que havia d'actuar la setmana passada i per culpa de la pluja, bueno, ja ho recordareu, que a l'últim moment no ho va poder fer. Com ja sabeu, ell sempre ens canta cançons de cantautors i avui ens ha dit que li agradaria cantar-nos cançons de dones. Benvingut, Xavier. Mentre es va preparant-ho tot, tal com es va acordar per majoria la setmana vinent, divendres sant, tornarem a fer la processó groga. Us animem a participar i que convideu el màxim de persones possibles, a veure si som un bon grup. No sé, no tinc massa esperança. Recordar-vos que la gent ha de portar elements típics de processó i reivindicatius: cucurutxos grocs, cadenes, cartells amb cares de les persones preses polítiques, exiliades i encausades, relíquies, elements simbòlics, exvots, banderes i pancartes, màscares, etc. Tot el que estigui relacionat amb la República i la independència de Catalunya, així com amb la manca de llibertat d'expressió. Us esperem, tots els que pugueu, si us plau. Hola. Hola. A veure, volum per aquí. La guitarra se sent allà baix. Sí? Molt bé. La veu poc. La veu, eh? Ara, millor ara. Ressona. Bueno, el que passa és que se senti d'aquí i allà és molt difícil. Hem de fer un entremig. Mas, què passa? Un eco. A veure. Espera, això que té aquí. A veure, ara? Ara millor. Apa. Bueno, doncs ja està. Bé, la primera cançó que volia cantar és una cançó que es diu... No, no se sent bé, no?
Perdó? Ara? Ara? Ah, mira. Potser feien interferència. Val, la primera cançó que volia cantar és una cançó que es diu La Rosa de Paper, que és de Miquel Gil, amb una poesia de Vicent Andrés Estellés, un gran poeta valencià, que parla d'una senyora, per això, bueno, vaig dir que cantaria cançons de dones o sobre dones, més aviat, eh? És una senyora que s'havia fet una rosa de paper i aquesta rosa de paper s'havia quedat groga pel pas del temps, eh? Ja sabeu que el paper del diari es va esgurgaint i va quedar groga, però no va quedar ni taronja ni verda, va quedar groga. I la cançó la va dedicar, el poema el va dedicar a Vicent Andrés Estellés, és curiós perquè el va dedicar a un independentista cubà que es deia José Martí, l'aeroport de l'Havana porta el seu nom, que era fill d'un valencià i una canària. I es va posar del bando independentista cubà i, bueno, d'un dels, a més de ser un lluitador independentista que es va fer, o sigui, el consideren un heroi de Cuba, doncs dels seus poemes un cantautor va fer la cançó popular, aquella cançó tan popular que es diu Guantanamera, eh? Que sí, és una casualitat. I aquesta cançó, bueno, doncs aquesta cançó no té res a veure amb Guantanamera, eh? Vull dir, això és un palset, no té, és un altre ritme. Però és una cançó de Miquel Gil i parla d'això, d'una senyora que tenia una rosa de paper de color groc que va anar passant per tot el poble. La rosa de paper. Ella tenia una rosa, una rosa de paper, d'un paper vell d'un diari groc del temps. Ella tenia una rosa de paper, va morir qualsevol dia i l'enterrarem després. Però al carrer on vivia, però al poble on visqué, les mans de la gent passaven una rosa de paper. Les mans de la gent passaven una rosa de paper. Aquells dies vam anar a l'Ajuntament que fos cremada la rosa perquè allò ja estava bé. Varen regirar les cases, la rosa no aparegué. Va haver interrogatoris i ningú en sabia res. Però com una consigna circula secretament, demana per tot el poble una rosa de paper. Demana per tot el poble una rosa de paper. Tenia una rosa de paper, d'un paper vell d'un diari groc del temps. La cançó que cantaré ara, gairebé no caldria que la presenti, però bueno, és la cançó homenatge a Teresa de Ovidi Montllor. Sí, amb aquesta cançó, bé, per qui no la conegui, suposo que més o menys tothom sap la història, però vull dir, parla d'una senyora que
durant els bombardejos de la Guerra Civil devia perdre la persona que estimava i es va tornar una mica boja, i a partir d'aquell moment doncs vivia una mica marginal a les afores del poble, i els nens doncs suposo que una miqueta amb la innocència cruel que tenen de vegades doncs se'n devien enfotre d'ella, i també de vegades doncs n'aprenien també d'ella, no? Una mica. L'homenatge a Teresa. Com un record d'infantesa sempre recordaré a la Teresa ballant el bal. Potser fou l'últim fet amb algú que estimés abans que un bombardeig la tornés boja. Tots els xiquets la seguien i en un solar apartat ens instruïem al seu voltant. Mig descabellonada ens mostrava les cuixes i ens donava lliçons d'anatomia. Ell ens va dir d'on veníem i que els reis de l'Orient no existien, ni llops ni esperits. Ens parlava de l'amor com la cosa més bonica i preciosa, sense pecat. Ens ensenyava allà a cantar i estimar, d'això ella era la que més en sabia. Amb una floreta al seu cap i un mocador negre al coll i faldes llargues i un cigarret. Va ser la riota dels grans i la mestra més volguda pels infants. I ara de gran comprenc tot el que per tu sent i et llança un homenatge als quatre vents. Com un record d'infantesa sempre recordaré la Teresa ballant el bal, ballant el bal. Moltes gràcies. La següent cançó és una cançó també valenciana, aquesta, la de l'Ovidi, òbviament, que ho era, i aquesta és de Feliu Ventura. Feliu Ventura és un cantautor bastant jove, que és filòleg i li agrada treballar molt les lletres de les seves cançons perquè es puguin llegir amb diferents sentits o diferents interpretacions, no? Aquesta cançó sembla que sigui una persona que estigui dirigint-se a la seva persona estimada, perquè diu: no hi ha demà si no ets amb mi, acaronant-me, potser besant-me i tota plena llum. Però a una de les darreres estrofes diu: et vull amb mi, la teva pell completa com un somni, vine a llibertat. O sigui que realment no s'està dirigint a una persona que estima, sinó a la llibertat. És una cançó a la llibertat, i bueno, l'inclòs amb aquesta cançó de dones perquè la llibertat normalment es representa com una dona. Tenim l'estàtua de la llibertat, la república, que és una noia amb un barret tipus barretina, no? I a més té nom de femení, la llibertat. Per tant, aquesta cançó de Feliu Ventura, que es diu No sé què sent, dirigida a la llibertat. Se sent la guitarra? Sí. Sí? Val, gràcies. No sé què sent aquí assegut encara esperant-te amb l'anhel dels nous. He imaginat la teua pell completa com un mapa estès sobre el meu mar.
no hi ha demà si no ets amb mi. Acaronant-me, potser besant-me i tota plena llum. L'última ràtzia ens va deixar les flames per encendre torxes pel camí. Sempre present, et tinc en els meus llavis que tu escoltes com la teva veu. No hi ha demà si no ets amb mi. Acaronant-me, potser besant-me i tota plena llum. Tarara, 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 sempre present, acull amb mi. En els papers, els necis t'intoxiquen i t'amaguen, no em volen saber res. Acull amb mi, la teua pell estesa com un mapa estès sobre el meu bar. No hi ha demà si no ets amb mi. Acaronant-me, potser besant-me i tota plena llum. Acaronant-me, potser besant-me i tota plena llum. Tota plena, plena, plena llum. I tota plena llum. I tota plena, plena, plena llum. I tota plena llum. Moltes gràcies. Acabem el món. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies. Merci. Abans de començar, us vull demanar disculpes perquè em sembla que m'he passat, que quan començo a escriure m'animo i no sé parar. Avui ens acompanya l'artista Ferran García Sevilla. En Ferran neix a Palma l'any 1949, tot i viure a Barcelona, té vincles amb el nostre territori a través de la ciutat de Valls. Provinent inicialment del món de la teoria i crítica d'art, ha impartit la docència durant molts anys a la Facultat de Belles Arts de Barcelona. No el vaig tenir mai de professor, però sovintejava l'espai on ell impartia les classes, ja que molts dels meus millors amics d'aquella època d'estudiant sí que el van tenir de professor. Ferran ha estat un gran renovador del llenguatge de la pintura a partir dels anys 80. Actualment té obra, bueno, a ell no li agrada que s'expliqui massa tot això, però penso que és important que situar-lo, té obra repartida per tot el món, com a les col·leccions del Museu Nacional Centro de Arte Reina Sofía de Madrid, el Museu Patio Herreriano de Valladolid, Fundació Museu Serralves de Porto, a les Abattoirs Frac Midi Pirinès de Tolosa, el Centre Pompidou de París, el MACBA, entre d'altres. En aquest sentit, algunes de les primeres obres que vaig veure en directe de García Sevilla va ser la Documenta Castle de l'any 87. Recordo que eren uns grans murals i de fet era juntament amb Susana Solano aquell any els dos representants espanyols. Us faig aquest petit i resumit tas perquè vull que entengueu la importància que poden tenir algunes de les coses que ha fet el Ferran durant aquests últims anys, ja que tot suma, però sobretot les accions de persones amb la seva rellevància són les que ens permeten internacionalitzar el conflicte i fer-lo més evident. Fa quasi un parell d'anys
el 13 de juny del 2017, el Ferran rebutjà participar a l'exposició Oriente en el Arte Contemporáneo Español 1950-2000, organitzada per la Fundació Juan Marc de Madrid, per a la qual cosa es dirigí a Inés Vallejo, cap del projecte expositiu, en una carta que ara us llegeixo. Gracias por su carta y su invitación a participar en la exposición que preparan, pero me temo que no me interesa participar en esta exposición sobre la influencia del Oriente en el arte español, por la sencilla razón de que no soy español, por más que lo diga mi DNI. Soy catalán, ni mejor ni peor que cualquier otro habitante de este planeta. Le podría dar miles de excusas, pero no quiero. Podría acogerme al imperativo legal, pero no quiero. Le podría decir que estoy jubilado, pero no quiero. Lo hago por respeto, dignidad y voluntad propia y colectiva. Recuerde a Rosa Parks. Créame, no es nada personal, sino profundamente político. Parecen ustedes obsesionados con lo español, ustedes y otras instituciones españolas. Hasta 9 veces aparece la palabra español en su escrito de presentación. El nacionalismo español, que no se reconoce como tal, no distingue, no reconoce a los otros, porque se piensa dominante por conquista. Las políticas de reconocimiento, Taylor, brillan por su ausencia. Nacionalismo español ciego, a lo largo de los siglos, y ahora ciego de ir hacia Cataluña. Por eso en general se llama victimismo en España. El nacionalismo español más rancio continúa su batalla por tierra, mar y aire. Le sugiero que se informe sobre el concepto denominado nacionalismo banal. No se pronuncia. Les propongo que se independicen de este concepto tan obsoleto ya en un mundo globalizado intercultural. ¿Se imagina usted, señora Inés Vallejo, que me dirigiera usted en masculino porque no lo reconozco su condición de mujer, porque no la reconozco como tal? ¿Se imagina que le dijera que necesito la carta de un hombre para tomar en cuenta su propuesta? Y así una y otra vez. Además de insultarla, además de no pagarle su sueldo, además de llevarla a los tribunales por las cosas que usted libremente dice o que no ha hecho. Además de menospreciarla, además de inventar informes falsos con pruebas falsas contra usted, ayudado por la policía, etcétera, etcétera. Después de todo eso, ¿querría usted venir a cenar a mi casa? No lo creo. ¿Dónde están las voces españolas de gente manifestándose en contra de tales barbaridades? Se puede contar con los dedos de una mano. Callar por comodidad también nos hace cómplices. Y hacer ver que no pasa nada es otra forma de violencia. Ofrecen ustedes, aún sin habérselo planteado, un lugar hostil y o de renuncia de derechos fundamentales de las personas, de sumisión. ¿Lo han pensado alguna vez? Su tratamiento inclusivo forzado, histórico ya, es propio del pensamiento conquistador, como la ideología machista en cualquiera de sus dimensiones. ¿La ha sufrido usted en algún momento de su vida? ¿Cuántas cosas puede haber detrás de una sola palabra? Además, tienen ustedes una solución muy fácil, y es cambiar la palabra español por la de Estado español. Darían ustedes un paso de gigante hacia el futuro. Wittgenstein nos decía que los límites de nuestro lenguaje son los límites de nuestro mundo. Estado español y España no son lo mismo, a menos que utilicen la ley del rodillo o del trágala, o la interpretación retorcida de un topónimo romano. De la misma forma que España y Castilla tampoco son equivalentes. Consensos de leyes populares y populistas autoritarias que en el caso de la cultura son doblemente injustificables, porque se supone que ustedes trabajan en un centro cultural, a pesar del pirata, gánster y traficante Joan Marc, aka Berga, por cierto financiador del golpe de Estado de Franco. Dogmas unitaristas y uniformizadores que son compartidos por los dos partidos mayoritarios españoles, tanto de derechas como de izquierdas, en este punto confluentes. Qué curioso. El Estado español está formado por 4 naciones, según baremos de reconocimiento internacional, con su historia y su relato propio, y con sus voluntades, sus enfrentamientos e intereses. Sería bueno que hicieran una gran exposición sobre ello, no solo conferencias de cuota a cargo de catalanes unionistas. Les haría más demócratas y plurales, y ayudarían ustedes a modernizar su entorno ciudadano, político y cultural. Les haría más europeos. Los separatistas son impensables sin los separadores. Les recuerdo que la Constitución española, en su artículo número 8, garantiza la santa unidad del Estado por la fuerza de las armas, como las constituciones golpistas o del tercer mundo. Y han pasado 42 años desde la muerte del dictador fascista Franco, y no se ha modificado este artículo, por algo será. Jacobinismo obsoleto, borbonismo versallesco,
nacionalismo etnicista y periclitado, simple rutina de supervivencia, pasotismo. Recuerde, Cuba y Filipinas, por citar los casos más recientes, todo lo que se decía entonces vuelve a sonar ahora. La burbuja continúa y la letanía. Recuerde los versos, también los versos de Machado y los harapos. Por todo ello, y en Cataluña, tanto partidarios como detractores de un Estado propio votaremos en septiembre en un referéndum para la posible desconexión con España y fundar la nueva República Catalana dentro de la Unión Europea, si el resultado es favorable. Desconexión que de facto ya existe. Las relaciones entre Cataluña y España se encuentran en un punto de no retorno y la tensión y represión irán en aumento. Visionari. Aún no sabemos lo que puede salir de las cloacas si Europa no las para. ¿Podemos entender hoy la cultura sin la interculturalidad, sin la voluntad de profundización democrática, sin el mensaje emancipador del arte, sin la defensa y liberalización de un territorio ocupado, sin la pretensión de tener gestores culturales libres de la obediencia debida, sin el reconocimiento mutuo de identidades básicas, sin la búsqueda de un mundo menos violento, sin los deseos hacia la igualdad de género, etc.? Le saluda atentamente Ferran García Sevilla. És important analitzar aquesta carta que us he llegit, ja que representa tot un posicionament en un món, el de l'art, sovint elitista i sovint arribista. Molts artistes s'han omplert sovint la boca i part de la seva obra parlant de revolucions llunyanes, i ara que la tenim aquí, per la raó que sigui, callen. A partir de l'1 d'octubre de 2017, el posicionament de Ferran ha estat cada cop més compromès amb la causa independentista, realitzant múltiples accions i convertint o reorientant el seu treball a través de manifestos escrits o fotogràfics. Una de les seves últimes accions que m'ha impressionat ha estat la de rebutjar participar en una exposició sobre la Constitució espanyola al Museu Reina Sofia de Madrid. Per a fer-ho, va adreçar-se a Manuel Borja Vilel, director del museu, amb una carta molt extensa i plena d'arguments de la que us he seleccionat alguns fragments que us llegiré de forma cronològica. Benvolgut Manolo, la veritat és que la teva invitació a participar en un homenatge a la Constitució espanyola en el seu 40è aniversari m'ha omplert de desassossec i d'incredulitat. M'ha deixat de pasta de moniato, però com es repeteix tossudament a Rihab, dit d'una altra manera, també popular, no en el meu nom. Per descomptat que no vull participar en aquest hipòcrita ball de disfresses que ha programat l'Estat espanyol en la seva beligerant, ferotge, continuada i antidemocràtica actitud referent a CAT, el nacionalisme espanyol carnisser, castrador i violent de tota la vida. La Constitució espanyola és, com molt bé saps, un pacte perquè les cúpules dirigents empresarials i financeres, exèrcit i justícia inclosos, es mantinguessin on eren després de la mort del dictador feixista. Alguns dels seus articles i, sobretot, actual interpretació pel que fa al subjecte polític de CAT, tant per les dretes com per les esquerres, són la nostra presó com a nació i també la dels catalans i espanyols republicans. Resumint, és el principal escull de la República Catalana i Espanyola. Si tot això a tu no t'importa, a mi sí. Per tant, jo no en tinc res a celebrar. És una festa espanyola autoafirmativa de consum intern. Res a veure amb Catalunya, exceptuant els botiflers. Ja no es tracta només de la independència de Catalunya, amb la que es pot estar d'acord o no, sinó de la simple defensa de la democràcia en les seves bases fonamentals. La violència sempre ve del mateix costat. Grups neofalangistes locals, unionistes vinguts de tot l'Estat i ultres pagats ocasionen múltiples incidents violents a les manis i carrers de Barcelona, i sempre ho fan en nom de la Constitució. Els constitucionalistes unionistes de tots els colors que repeteixen el mantra que sense llei no hi ha democràcia i que és una fal·làcia, prenen a la gent per idiotes, perquè també tenia lleis el franquisme i les té Corea del Nord i no són democràcies.
no a la utilització política partidista de l'art, no a la manipulació de l'art, no a la reinterpretació fraudulenta de l'art. La meva absència ni es notarà. Hi ha un munt d'artistes espanyols i alguns o molts catalans que estaran encantats. Pamoa. Per totes aquestes raons, aixat, no, no, no. Altrament, em sentiria com un traïdor i un col·laboracionista després de l'1 d'octubre. El 155, la repressió que es manté. Visqui Catalunya lliure, visca la República Catalana, Ferran. Ara us deixo ja amb el Ferran, que ens farà 5 cèntims d'una acció que ja va fer davant de la presó model de Barcelona l'any passat i que avui repetirà, o millor dit, repetirem aquí. Benvingut, Ferran. Hola. Molt bé. Em temo que llegiré alguna cosa perquè... és que no veig res. No, no. És que l'acció que varen fer a Barcelona era molt simbòlica. Consistia en recolzar-se contra els murs de la paret de la presó per tal d'intentar tomar-la cap a baix, no? De fet, abans d'això m'agradaria llegir una cosa que m'ha sorprès molt. L'abrevujaré perquè tenia 5 pàgines, però el que haig llegit ja n'hi ha prou. Vaig rebre un tuit típic d'aquestes que rebem sempre, i hi havia un link a una com es diu això, un grup d'aquestes que tenen la bandera espanyola i tot això, no? Me va semblar curiós, jo vaig picar i vaig veure això en un to molt bel·licista. Deia, exactament, Mossos d'Esquadra 16.973, Guàrdia Civil 77.928 efectius, Policia Nacional 64.763 efectius, Exèrcit de Terra 124.100 efectius, més 50.600 reservistes, Exèrcit de l'Aire 12.000 efectius, Marina 20.838 efectius, total 350.229 efectius contra 16.973 efectius. El to bel·licista que té això és evident, és plantejar el primer tuit que he vist que planteja la guerra que existeix, no només cultural, sinó també legislativa i també de persones, d'algunes persones. Com això el vaig considerar molt bel·licista, se me va ocórrer anar a les arengues que normalment es fan davant d'una guerra, i vaig triar 3, però en llegiré 2. La primera era de Calino, que és un poeta del segle VI de Crist. I la segona, que és la que llegeixo perquè em sembla que és contundent, és del General Patton, aquell de la Segona Guerra Mundial, i de la Primera, aquell del Nord d'Àfrica, que diu: la guerra és un assumpte sagnant i mortal. Hareu d'abocar la vostra sang, o ells hauran d'abocar la seva. Estripar-los al ventre, disparar-los a les estranyes, quan els projectils s'esclatin al vostre voltant i netejant-vos la brutícia de la cara, us adonareu que és la sang i les entranyes del que una vegada va ser el vostre amic aquí al vostre costat. Llavors sabreu què fer. No vull rebre cap missatge que digui: estic mantenint la meva posició. Nosaltres no mantenim una merda. Que ho facin els alemanys. Nosaltres avancem constantment i no estem interessats a subjectar res excepte les pilotes de l'enemic. Els anem a retorçar les pilotes i donar-los puntades al cul tot el temps. El nostre pla d'operacions bàsic és avançar i seguir avançant sense importar-nos si hem de passar per sobre, a través o per sota de l'enemic. 1944. Aquí jo afegeixo una petita frase: a por ellos. Segona, també molt bèstia. Després ve una frase una mica més normal. Es tracta del discurs de l'arenga que va fer Millán Astray, aquell home de la Legió que tenia el braç tallat i tenia un ull com el Capitán Garfio, del 1928. Diu: caballeros legionarios, sí,
Caballeros del Tercio de España, sucesores de aquellos viejos tercios de Flandes. Caballeros, hay gente que dice que antes que vinierais erais yo que sé qué, pero cualquier cosa menos caballeros. Unos erais asesinos y otros ladrones, y todos con vuestras vidas rotas, muertos. Es verdad lo que dicen, pero aquí desde que estáis aquí soy caballeros. Os habéis levantado de entre los muertos porque no olvidéis que vosotros ya estabais muertos, que vuestras vidas estaban terminadas. Habéis venido aquí a vivir una nueva vida por la cual tenéis que pagar con la muerte. Habéis venido aquí a morir. Es a morir a lo que se viene a la legión. ¿Quiénes sois vosotros? Los novios de la muerte, los caballeros de la legión. Os habéis lavado de todas vuestras faltas porque habéis venido aquí a morir y ya no y a más vida para vosotros que esta legión. Pero debéis entender que sois caballeros españoles, todos, como los caballeros eran aquellos otros legionarios que conquistando América os engendraron a vosotros. En vuestras venas hay gotas de la sangre de aquellos aventureros que conquistaron un mundo y que, como vosotros, fueron caballeros. Fueron los novios de la muerte. ¡Viva la muerte! Y yo hace eso, a por ellos. Y la última es més amable y més filosòfica. Es tracta d'una petita frase de Lao Tse, del Tao Te Ching, que per l'edat que veig tothom coneixeu. Què diu? Qui domina les coses és gran. Qui domina les persones és poderós. Però qui se domina a si mateix és invencible. Lao Tse. Això que es veu aquí són whatsapps que vaig enviar des de l'atemptat de les Rambles jihadista als amics fins, jo què sé, doncs passat el gener després de l'1 d'octubre. L'1 d'octubre és aquest, el dia del dia de la votació és això. Aquest m'agrada molt conceptualment perquè és un tros de terra de Tarragona, perquè anava jo en bicicleta amb la meva filla. I la papereta, la hipotètica papereta, és un tros de cel, no? I és l'únic que he fet amb un iPhone, cosa que a mi m'emmeravella poder fer un cartell així a l'iPhone sota un garrofer. I els altres, aquell que diu Stop Secret Jordis, això és aquest programa que portava el diari Ara, que cada dia surt una imatge d'això. I després hi ha de tot, hi ha diferència, hi ha crítiques a l'art contemporani, hi ha una al·lusió a la cançó de Patti Smith, People Have the Power, i no sé. Aquest, per exemple, fa al·lusió al dia que, aprofitant el 155, es van emportar les obres de Lleida, i diu, els museus no seran sempre nostres, mai ho han sigut, per altra banda, no? I la pedra que hi ha aquí, és un cultisme, és la pedra del gravat de la melancolia de Dürer, que està aquell àngel pensatiu damunt d'aquesta pedra. I l'altre, Bota Cap, és una pintura meva, i després hi ha Contra el Rei, i després hi ha imatge del que farem ara, que és una acció simbòlica, consisteix en recolzar les mans contra la presó, i intentar tomar-la, però clar, no es pot, i és simbòlic. Jo, sincerament, estic fins als collons, com Patton, de les coses simbòliques. Ara podríem entrar. Sí, sí, podríem entrar. I mira, jo què sé, per aprofitar una mica, jo què sé, si voleu apoyar, recolzar les mans sobre això, i aprofitar per fer un estirament d'esquena, doncs a lo millor també serveix. I farem alguna foto que quedarà molt bonic i farem porra per les xarxes. Exactament, sí, sí. Sí, no. Ara a veure si trauran els Mossos del cotxe d'allà. Adéu-vos-hi, adéu-vos-hi.
espera. Adéu. Sorprès perquè feia temps que no sentíem cantar lemes d'aquestos, o mandales, o com li vulgueu dir. Com els llibertats presos polítics fa segles que no cantem això. Llibertat! Presos polítics! Llibertat! Presos polítics! Llibertat! Preses polítiques! Llibertat! Preses polítiques! Llibertat! Preses polítiques! Llibertat! Preses polítiques, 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 llibertat! Una mica així, no? Bueno, per anar acabant, hi ha algú que vulgui explicar-nos molt breument alguna de les activitats republicanes previstes durant els propers dies? No tenim ningú de Madrid avui? Sí. I, ah, doncs... Jo vull ensenyar la samarreta. Samarreta nova? Corre, vine, vine. Hola! Ai, Maxi, molt, molt, molt xula. Mireu, aquestes samarretes que jo em faig, que veieu aquí, és perquè d'aquí 15 dies torno a Madrid i cada dia me n'he de posar una. Inclús n'he fet una, que la veureu la setmana que ve, que és la foto aquella on estan tots els ferits del dia. Doncs tinc la samarreta sense cap escrit, perquè la foto ho diu tot. I aquell dia la passejaré per Madrid, al carrer Gènova, davant de l'Audiència, fins que em vegin. Amb aquella samarreta, amb la gent ferida nostra, de la nostra terra. El Lluís no hi és, no, avui? He rebut algun WhatsApp, no? El grup que diu que els hi han arribat algunes multes o alguna cosa, no? Sabeu algú, algú? Carme, si ens ho expliques. La multa que ha arribat avui, en principi, no té res a veure amb l'acció aquesta que es fa a Madrid des de que vam començar el judici. La que ha arribat avui és una que vam anar tot el grup, pràcticament érem unes 30 o 40 persones, i va ser el dia 19 de desembre. Llavors, primer de tot, vam anar davant del Tribunal Suprem a presentar un escrit i així dient que no estàvem d'acord amb tots els judicis i tot el que estava passant, i després ens vam separar en dos grups i uns vam anar al Tribunal Constitucional i un altre grup al Senat. Això també ens van acompanyar per poder fer la gent de Madrid per decidir.
I llavors, com que quan vam arribar a la primera hora del matí allà davant del Tribunal Suprem, ja ens esperaven i no ens deixaven passar al lloc que volíem estar nosaltres, vam tenir que canviar de lloc. I primer ens volien identificar tots, però com que ho estava fent a mà, pues es va cansar i només n'hi va identificar 3 o 4. De moment... Bueno, no ho sé, no se n'en recordem exactament, però dels 30 va tenir que, ja t'ho dic, com que ho feia tot a mà, pues, doncs això. Sí, ella també està identificada, ella també, pues sí, devien ser, no sé, posa, no sé, 6 o 7 o màxim 10, suposo. Els 30 no va ser. I llavors n'ha arribat una. No sabem si n'arribaran més o n'ha arribat una com a responsable de l'acció. No ho sabem. Però de les multes que ens han posat després, mentre fem el silenci i tot això, aquesta encara no ha arribat i deuran ser més elevades. I què diuen aquestes multes? Aquesta, la d'avui, era per fer una concentració sense haver-ho comunicat. I clar, no ho van comunicar perquè si no possiblement ens haguessin dit que no i encara haguessin tingut més multa. I les altres que ens han anat posant és per desobediència a l'autoritat quan te diuen que marxis per coses absurdes, i una altra que li van posar al Lluís va ser perquè segons ells els va parlar malament. Si devia parlar una mica massa fora i es devia anir sensibilitzant. Ah, bueno, perquè aquesta de desobediència bàsicament és perquè ells marquen un perímetre que està tot delimitat amb unes valles, i llavors nosaltres les valles evidentment no les podem traspassar, però hi ha vegades que te deixen arribar fins a la valla i altres que et fan parar a l'altre lloc. Llavors ja n'hi ha que es queden a l'altre lloc i n'hi ha que són més imprudents i anem fins a la valla. I llavors, doncs clar, és allò, juguem i... Per desgràcia guanyen ells, nosaltres també, però la multa la tenim. Vale, res més. Gràcies. Us recordem que de dilluns a divendres de 9 a 2 la gent del silenci es troba davant dels jutjats de Tarragona per demanar justícia i democràcia. De 12 a 1:15 és el moment de silenci absolut. Intentem donar suport a aquest grup. Podem anar en el moment que vulguem i estar l'estona que ens convingui. Sempre serem benvinguts. També recordar-vos que qui vulgui pot anar de dimarts a dijous a Madrid a donar suport al silenci. Sí. No, us volia comunicar que el Ferran avui em signarà totes aquestes obres i farem una subhasta més endavant que ja us comunicaré, segurament serà la sageta de foc, per fer front a causes d'aquest tipus. Jo m'he oblidat una cosa molt important, pràcticament el més important. És molt curta, és una línia. Quan he llegit això de Guàrdia Civil, no sé quantos efectius, del to belicista, m'he oblidat del final, que era el més interessant, perquè el tornaré a llegir. Guàrdia Civil, 77.000, no us arrodoneixo. Guàrdia Civil, 77.000, Policia Nacional, 64.000, Exèrcit de Terra, 124.000 efectius i 50.000 reservistes, Exèrcit de l'Aire, 12.000 efectius, Marina, 20.000 efectius, total, 350.000 efectius, Mossos d'Esquadra, 16.000 només efectius, i ara afegeixo jo, Catalans Pacífic, almenys 2.300.000. Continuant amb la lluita, tots els dimarts el grup de la Tercera Joventut de Tarragona es reuneixen a 11:15 a la plaça de la Font davant l'Ajuntament de Tarragona. Des d'allí recorren diferents punts de la ciutat, així com també ofereixen petites xerrades de temes actuals de caire independentista. Donem-los-hi també el màxim suport, sisplau. Porten ja moltes setmanes de concentracions i sempre s'agraeixen cares noves. Una pregunta, hi ha algú aquí de la Tercera Joventut? Aquest dimarts, ni que sigui Setmana Santa? Ai, doncs ja tindré una de cara nova, que per fi podré venir, que feia vacances. Sí, però divendres que ve fas campana. Certo, a causa de les mateixes vacances. Només estarem davant de l'Ajuntament, estarem aquest dimarts, i després
seguirem cada dimarts al balcó de la Junta del Mediterrani. Sí, doncs per fer una mica de campanya. De campanya electoral davant del senyor Ajuntament. I aquell no vol llacets, li portarem nosaltres. Però després, el següent dimarts, ja tornarem a estar al balcó del Mediterrani. El dimarts que ve estarem a l'Ajuntament i l'altre ja estarem al balcó. Sí, el dimarts que ja tornaran a estar al balcó és Sant Jordi. Bueno, doncs mira, hi haurà més gent encara per allà. I jo volia fer una petita reflexió, no és cap bronca, per favor, ni molt menys. Aquest dimecres ha anat un grup de gent de Tarragona amb un autobús a Viladecans a donar suport a la Tamara i a l'Adrià. L'autobús anava pràcticament buit. I bueno, veiem que hi ha desplegaments d'autobusos cap a Madrid, cap a Bèlgica, el que sigui, no sé, aquesta gent, ells no tenen cap mena de recolzament. Els altres, almenys en tenen, ni que sigui mediàtic. És només una reflexió. Des del grup... vols parlar? Ah, vale. Des del grup de treball de les cançons de les concentracions a la presó de Tarragona seguirem endavant amb les nostres reivindicacions pacífiques, performàntiques i republicanes. I per tancar la trobada d'avui, la número 72, cantarem l'himne de Catalunya, Els Segadors. Bona nit a tothom i visca la República Independent de Catalunya. Visca! Catalunya triomfa, tornarà a ser rica i plena, enrere aquesta gent tan ufana i tan superba. Bon cop de fals, bon cop de fals, defensors de la terra, bon cop de fals. Ara és hora, segadors, ara és hora d'estar alerta per quan vingui un altre juny. Esmolem ben bé les eines, bon cop de fals, bon cop de fals, defensors de la terra, bon cop de fals. Crac, cremol i l'enemic, en veient la nostra ensenya, com fer caure espigues d'or, quan volem seguim cadenes, bon cop de fals. Bon cop de fals, defensors de la terra, bon cop de fals. És que Catalunya! Lliure! Visca la terra! Lliure! Visca la terra! Lliure! Visca la terra! Lliure! M'he oblidat de dir-vos una cosa, Manolo, que el dijous va ser, no?, que vau anar... Exacte, sí, però si vols explicar alguna cosa, o és igual. Bé, un company que es diu Òscar també, com jo, que suposo que el coneixeu, que és el de l'alcalde del Saxo, i el Manolo, que està aquí amb nosaltres, estaven citats a declarar per un percance que van tenir amb els de Vox a Bonavista, vale? I bueno, els de Vox, que eren els denunciats, no s'han presentat. I ho han aplaçat fins al juliol, o sigui que a donar mal rotllo, no? Pues allò no a cremar a les persones. Diu que va presentar una baixa, però bueno. Diu que tenia una baixa? Per diarrea. Molt bé. Bueno, ja està. Adéu, bon.